Bé, benvinguts. Anem a iniciar aquesta conferència del dia d'avui, que correspon al 38è cicle de conferències de la Societat Andorrana de Ciències, 38, que aviat estan dits, però han tingut una llarga evolució. I avui volem commemorar i recordar que fa 500 anys que es va morir l'Antonio de Nebrija. És una efemèride que ha passat una mica desapercebuda, tot i que la seva obra va ser molt important i a més es va difondre àmpliament. La seva gramàtica la va publicar 3 mesos abans de que Colón arribés a Amèrica i tot i així ens en servim i tot i així la va poder publicar i imprimir i va servir de base a altres. I per tant pensàvem que era una efemèride digna de que la recordéssim i en poguéssim parlar més exhaustivament. Per aquesta raó li vam demanar a la nostra especialista en literatura, a la Fabiola Sofia Masegosa, que forma part, que és cap de la secció de literatura de la Societat Andorrana de Ciències. Ella va tenir una llicenciatura de Filologia Hispànica, un doctorat de Filologia Catalana, a més és traductora jurada, és professora i també és editora recentment, des de l'any passat, que també té una editorial. Pensem que és la persona més apropiada per posar-nos una mica en solfa tota l'obra que va fer Antonio de Nebrija, que ell ha titulat Primer humanista hispànic. Trobareu més àmpliament el seu currículum en uns fulletons que hi ha aquí a l'entrada i sense més ja li passo la paraula a ella. Endavant. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. En primer lloc, com sempre, donar les gràcies a la Societat Andorrana de Ciències i especialment a la seva presidenta, l'Àngel Mats, per oferir-me novament l'oportunitat de fer altra conferència dins del meu àmbit d'estudi i en aquest cas dedicada a la commemoració dels 500 anys de la mort d'Antonio de Nebrija. En primer lloc, dic que Nebrija, segons explica el mateix als seus escrits, tenia un ambiciós projecte lingüístic, un gran repertori lèxic, la gramàtica i l'ortografia. El repertori lèxic constava de 3 parts, 2 diccionaris majors i el tercer un gran diccionari llatí amb les veus de dret, medicina i teologia, un instrument pensat per als estudis universitaris de l'època. Mai va acabar aquest repertori, però va anar publicant per separat diversos apartats de les diferents parts que el conformaven. La seva obra va tenir una gran influència en el món universitari, tant espanyol com europeu, sent una de les cimeres de l'humanisme a Espanya, ja que constitueix un recull del llegat clàssic fet amb la intenció de revitalitzar l'estudi de les llengües vives. A la diapositiva 2 podem veure tant la portada del diccionari latino-español con la del vocabulario español-latino, molt posterior al primer. Antonio de Nebrija ocupa un lloc destacat a la història de la llengua espanyola com a gramàtic, per ser l'autor de la primera gramàtica castellana, publicada el 1492. Nebrija considera el llatí com a la llengua superior a totes les altres, i per això, com més s'acosta una llengua al llatí, més perfecta és. Això fa que la gramàtica castellana sigui una gramàtica a l'antiga manera llatina, és a dir, una gramàtica tradicional, normativa, descriptiva, prescriptiva i taxonòmica, perquè la seva funció era indicar a l'estudiant o al lector com s'havia de parlar i d'escriure. També és autor del que es creia el primer diccionari llatí-espanyol, aquell mateix any, però que actualment s'ha descobert que Alfons de Palència ja n'havia escrit un altre abans del març de 1442, que és quan es va publicar el de Nebrija
que conté un pròleg dedicat a Isabel la Catòlica, referint-se com a reina de Granada. Per tant, l'imprès de Nebrija havia de ser posterior a la conquesta de Granada, el gener de 1492. En aquesta diapositiva podem veure una pàgina de les primeres entrades de la lletra A i del pròleg del Diccionari llatí-espanyol de Palència. Sabent que Palència va morir el març de 1492, fet que prova l'evidència que el seu treball és anterior al de Nebrija, ja que el vocabulari ha d'haver estat escrit abans de març de 1492. En un matís important, sembla ser per les dades que conté que aquest text va ser publicat pòstumament. Aquesta va ser la primera vegada que a Europa una llengua romans formava part, encara que marginal, d'un diccionari. Nebrija també va publicar un altre d'espanyol-llatí cap al 1495, amb força anticipació dins l'àmbit de les anomenades llengües vulgars. En aquesta diapositiva tenim la primera pàgina de les regles d'ortografia castellana del 1512 i la portada de la Bíblia Políglota Complutense del cardenal Cisneros, de la qual Nebrija va realitzar la revisió dels texts grecs i llatins, el 1502. Més tard, també va escriure les regles d'ortografia castellana, en què va deixar clars els principis ortogràfics que regeixen en la nostra llengua. I el 1502 el cardenal Cisneros li havia encarregat la revisió dels texts grecs i llatins de la Bíblia Políglota Complutense. Però Nebrija va ser, a més, un historiador, un pedagog, traductor, exègeta, docent, catedràtic, impressor, editor tant d'obres pròpies com alienes, cronista real, escriptor i poeta. La seva carrera com a professor i autor va ser molt intensa per a la seva època, ja que va abastar més de mig segle, des de 1470 fins a 1522, any de la seva mort als 78 anys. Antonio Martínez de Cala y Charana o Antonio de Lebrija, més conegut com Helio Antonio de Nebrija, va néixer a l'antiga Nebrija Veneria, en castellà Lebrija, a la província de Sevilla, en una casa del carrer anomenat en aquella època Conde de los Mesones. Va ser el segon de 5 germans, 3 homes i 2 dones. Els seus pares van ser Juan Martínez de Cala y Hinojosa el Viejo i Catalina Martínez de Charana i Ojo, els qui, segons afirmarà el mateix Nebrija a la seva elegia Patriae Antiquitate, van ser agricultors acomodats de mitjana condició i no certs. L'inici del procés inquisitorial del Tribunal del Sant Ofici contra Nebrija va començar després de la mort de la seva protectora, la reina Isabel de Castella, i va ser dirigit per l'inquisidor general Diego de Deza, contrari a les tesis de Nebrija favorables a traduir i interpretar la Bíblia des dels originals. Si es va tancar sense que Nebrija arribés a trepitjar les presons inquisitorials, va poder ser perquè el 1507 Francisco Jiménez de Cisneros va substituir Deza al capdavant del tribunal. Va ser a Cisneros a qui va dirigir Nebrija la seva apologia, editada per Arnau Guillén de Brocar a Logroño, probablement a l'estiu de 1507. Al clima d'antisemitisme cristià del segle XV a Castella es podria deure el fet que Nebrija mai no escrivís sobre els seus orígens, ja que alguns investigadors pensen que la seva mare era d'una família jueva sevillana convertida al catolicisme. Encara que pugui semblar que el seu estudi profund de l'hebreu evidenciaria aquesta ascendència, Nebrija va ser sotmès a un procés inquisitorial, com ja hem dit abans, en què els inquisidors no van invocar ni van utilitzar aquesta condició com a agreujant de l'acusació. A més, el seu fill Sancho, el 1506, el mateix any que el seu pare va patir el procés inquisitorial a Salamanca, va poder presentar sense cap problema les provances de netella de sang que se l'exigien
per ingressar al Col·legi dels Espanyols de Bolonya, al qual també havia pertangut el pare. Tots els testimonis d'aquestes proves de sang van afirmar conèixer els seus pares i els seus avis, els que tenien per cristians vells, tant per coneixement seu com per indici dels avantpassats. Segons va declarar sota jurament un dels testimonis, Pedro Tejero, veí de Lebrija, davant el notari apostòlic, afirmant que sabia que els seus avantpassats són cristians vells i que no són moros ni jueus, ni conversos, ni tenen part en ells, i per això són aguts i tinguts en aquesta dita vila. També el 1506, a Salamanca, es va regular la prohibició als conversos d'exercir càtedres o accedir a ser graus, prohibició que mai va afectar Nebrija, com tampoc no li afectaria la mateixa prohibició aprovada per a la Universitat d'Alcalà el 1519. El jove Nebrija va passar els primers anys de la seva vida a la seva terra natal, a la qual dedicarà anys més tard la poesia Salve Parva Domus, que solia sempre imprimir al principi de les introduccions latinae. A la seva vila natal, doncs, va realitzar els seus primers estudis sota batxillers i mestres de gramàtica i lògica. Als 15 anys va ingressar per a estudiar a la Universitat de Salamanca. Als 19 va marxar a Itàlia buscant els nous mètodes i la restitució del llatí. Ell mateix ho diu en la publicació del seu vocabulari, 1494. Así que en edat de 10 i 9 anys jo fue a Itàlia, on el 2 de març de 1463 va realitzar el seu ingrés al Col·legi de Sant Climent de Bolonya gràcies a una beca del Bisbat de Còrdova, per tal d'estudiar teologia. Va continuar allí els seus estudis fins al 1470. Ell mateix confessa que el seu desig era aprendre noves coses dels grans mestres de l'humanisme, la font dels quals era aleshores Itàlia, i poder introduir nous mètodes a les universitats espanyoles, sobretot en l'ensenyament del llatí. Quan va tornar a Espanya, el va nomenar Alonso de Fonseca, arquebisbe de Sevilla, perquè fos un dels seus, com ell mateix Nebrija escriu. Allà va passar 3 anys estudiant, preparant-se per ensenyar la llengua llatina, i a més va crear escola. Durant aquest temps va ser també el preceptor del nebot de l'arquebisbe Juan Rodríguez de Fonseca, a qui va tutelar fins a la mort de l'arquebisbe i qui més tard es va convertir en bisbe de Badajoz, Còrdova, Palència i Burgos successivament. En 1473, segons pròpia afirmació en els seus Aenigma Juris Civilis, va aconseguir el càrrec de docent de gramàtica i retòrica a la Universitat de Salamanca i en aquest mateix any es va casar amb Isabel Solís de Maldonado. Quiso la fatalidad que la incontinencia me precipitase en el matrimonio. En casar-se, l'Església li va retirar la seva assignació econòmica i com que el sou de professor d'universitat no li donava per mantenir la família, el 1487 va abandonar Salamanca i va entrar al servei del mestre d'Alcántara. Així va poder consagrar-se completament als estudis filològics, que van culminar en la seva famosa gramàtica, dedicada a la reina Isabel la Catòlica. El 1502, Nebrija va intervenir com a llatinista en els treballs de la traducció de la futura Bíblia políglota complutense afavorida per Cardenal Cisneros. El 1503, a la mort del mestre Gomiel, catedràtic de prima de gramàtica, la Universitat de Salamanca escriu a Nebrija perquè signi l'oposició d'aquesta càtedra. La gana, però no s'incorpora. Renuncia i se segueix dedicant a la feina de la Bíblia políglota. Aquest fet coincideix també en el nomenament de Juan de Zúñiga com a cardenal de Sevilla i possiblement també influís en l'actitud de Nebrija
el desig del seu prelat que el filòleg seguís en ell en aquests moments. A més, la tasca docent li consumeix moltes hores de la seva feina per acabar obtenint uns resultats molt limitats tant en la difusió dels seus coneixements com en els objectius que perseguia, a més de no tenir una posició econòmica folgada. Tot això li empeny a acceptar la feina que li ofereix Zúñiga. En aquesta tenim la portada del Viat Potestate Literatum i la portada de les sàtires d'Aulo Persio Flaco. Aquest mateix any també publica a Salamanca el seu De Viat Potestate Literatum, que és una ampliació de la Repetitio Secunda, i a Sevilla el Persius, comentari de Nebrija sobre les sàtires de l'obra de Persius, sobre aquesta obra que he posat aquí la portada. Totes dues obres estan dedicades a Juan de Zúñiga. Aquest mor el 1504 i el 2 de març de 1505 Nebrija pren novament possessió de la càtedra de Salamanca, després d'abans, com ja hem indicat, haver-s'hi oposat. Nebrija pensava que s'havia d'aplicar un criteri filològic a l'edició de la Bíblia llatina, que ell tenia encomanada. Calia una revisió del text de la Vulgata per fixar el de la nova edició. L'actitud de Nebrija diferia de la dels teòlegs de l'equip, que sostenien que els textos no s'havien de modificar. Aquests convencen Cisneros i Nebrija es retira de l'equip. El 1506 va llegir la seva tercera repetitio, De Peregrinarum Dictionis Accentu, i va publicar un diccionari del dret civil, el Juris Civilis Lexicon, en el mateix volum que altres treballs seus de la mateixa matèria. La obra conjunta es va anomenar Aenigmata Juris Civilis, encara que no tots els exemplars conservats d'aquesta primera edició contenen el conjunt d'obres a què acabo d'al·ludir. El 1507 va pronunciar la seva quarta repetitio, d'Etimologia Dictionis, que probablement mai es va arribar a publicar. De Literis Hebraicis i de Literis Graecis són també d'aquell any. Tots dos tractadors es van consagrar principalment a assumptes de fonètica, ortografia i pronunciació de l'hebreu i el grec respectivament. El 1508 va pronunciar la seva repetitio cinquena, de Analogia hot es proporcione. L'any següent es va declarar vacant la càtedra que ocupava, després d'haver estat absent des de l'any anterior. Potser per compensar-ho, aquest mateix any va ser anomenat cronista reial i de seguida va prendre possessió a l'octubre de 1509 d'una nova càtedra, aquesta vegada de retòrica. Entre 1510 i 1512 va pronunciar les seves darreres repetitions, la sisena de Mensuris 1510, la setena de Ponderibus 1511, la vuitena de Numeris 1512 i la novena de Accentu Latino au Latinitate Donato 1513. La lectura d'aquesta novena repetitio va ser el darrer acte acadèmic de Nebrija a Salamanca. Com s'aprecia pels títols, la sisena, setena i vuitena estan relacionades en el seu contingut i formen una unitat, per la qual cosa no estranya que anys més tard es publiquessin totes tres juntes sota el títol de Ponderibus, sobre los pesos, 1527. A començaments del curs de 1513 va perdre la càtedra de Salamanca. En aquesta ocasió, per tal d'obtenir-la, va tenir dos contrincants, Herrera el Viejo i el desconegut batxiller García del Castillo, que va ser el que finalment va obtenir la plaça. La venjança dels seus enemics s'havia consumat i Nebrija va marxar dolgut
i desenganyat, prometent no tornar a Salamanca ni tan sol encendre's. Durant un any va estar a Sevilla, a la càtedra de Sant Miguel. El 1514, quan ja tenia 70 anys, es presenta al cardenal Cisneros, que li concedeix la càtedra de retòrica de la nova Universitat d'Alcalá de Henares, amb el privilegi que llegís el que ell volgués, i si no volgués llegir, que no llegís, i que això no ho feia donar perquè treballés, sinó per pagar-li el que li devia Espanya. Aquí podem veure uns fulls pertanyents a l'obra de Literis Hebraicis. Nebrija, per tant, va demostrar els seus coneixements d'hebreu a la seva obra de Literis Hebraicis, 1515, primeres transcripcions fonètiques de l'hebreu al llatí i al castellà, les seves interpretacions de la Bíblia a partir dels originals hebreus i grecs i no del llatí, amb el suport que d'altres hebraistes d'orígens jueus li van crear nombrosos problemes, com ja hem dit abans, amb les autoritats eclesiàstiques i acadèmiques de Salamanca i posteriorment d'Alcalà. Entre altres obres, encara publica Nebrija el 1517 les regles d'ortografia en la llengua castellana i prepara la última edició de les Introducciones Latinae, Alcalà 1523, que el gramàtic ja no va poder veure publicades. El mestre Elio Antonio de Nebrija va morir a Alcalá de Henares el dia 2 de juliol del 1522. Com ja hem pogut comprovar, Nebrija va ser sobretot un professor, un investigador i un dels millors representants de l'humanisme a l'Espanya del seu temps. El gramàtic va ser el preceptor d'alguns joves procedents de les famílies nobles més importants de la seva època i, a més, va exercir com a professor d'universitat. Per tant, la seva trajectòria professional sempre va estar, d'una manera o d'altra, vinculada a la formació. Cal recordar que a la dedicatòria de la versió bilingüe llatí-espanyol del seu diccionari de 1442, adreçada a la reina Isabel la Catòlica, Nebrija ja dona mostres del seu interès per impartir coneixements, ja que en ella va declarar que el seu propòsit era facilitar a les monges el coneixement de la llengua llatina. El mateix Nebrija explica que després de servir l'arquebisbe Alonso de Fonseca, va decidir anar a Salamanca per enfrontar-se als que deformaven i retreien la llengua llatina. Nebrija devia pensar que, retuda Salamanca, la resta de centres del saber de la península rebria de bon grat les noves idees. Així va iniciar el nostre autor la seva batalla contra els que ell mateix anomenava bàrbars. La gran vocació del filòleg espanyol per l'ensenyament era conseqüent en els ideals de l'humanisme renaixentista que, en tornar d'Itàlia el 1470, Nebrija va introduir a Espanya. Entre els humanistes hi havia una profunda convicció que les persones sempre es poden perfeccionar gràcies a l'estudi i a l'esforç. Una idea que queda magistralment plasmada en un dels textos essencials del Renaixement, el discurs sobre la dignitat de l'home de Giovanni Pico de la Mirandola, en què el creador s'adreça a la seva criatura en aquests termes. La naturalesa conté altres espècies dins d'unes lleis establertes per mi, però tu, a qui res no limita, pel teu arbitri, entre les mans del qual jo t'he entregat, et defineixes a tu mateix. No t'he fet ni celeste ni terrestre, ni mortal ni immortal, a fi que tu mateix, lliurement, a la manera d'un bon pintor o un hàbil escultor, rematis la teva pròpia forma. Aquesta tasca esmentada de rematar la pròpia forma, a què al·ludeix en el seu escrit Giovanni Pico de la Mirandola,
que Nebrija va interpretar encertadament com el fet d'enriquir els coneixements dels seus alumnes, va ser a la qual Nebrija va dedicar tota la seva vida. Així, el seu interès primerenc per la llengua llatina es va basar en un afany d'adquirir coneixement, ja que el llatí era en aquella època la clau que obria l'accés a tot el saber que tancava el món antic. El 4 de juliol de 1475 signa un contracte com a lector de la universitat per 5 anys i es compromet a llegir 2 lliçons diàries, una d'eloqüència i una altra de poesia. El 9 de gener de 1476 oposita a la càtedra de Cocina de Gramàtica, que havia quedat vacant. El 22 de gener en pren possessió. Quan exercirà el seu ministeri, s'adona que no pot proposar als estudiants cap manual perquè cap no s'ajustava a les seves idees ni al seu mètode d'ensenyament. Per això, es dedica aquells anys a escriure la seva primera publicació, les seves Introducciones Latinae, que imprimeix en una primera edició ja de 1.000 exemplars que aviat es van esgotar a Salamanca, el 1481. El mateix Nebrija, mentre va viure, va anar modificant-la i ampliant-la, per tal d'introduir millores constants en aquesta important obra durant tota la seva vida. Per tant, l'origen d'aquesta obra van ser les necessitats didàctiques d'ensenyar correctament el llatí. Es tracta d'un tractat que va ser el que més fama i diners li proporcionaria entre tota la seva extensa producció, ja que va ser imprès i editat més d'un centenar de vegades en vida de Nebrija, no només a la península ibèrica en espanyol i català, sinó també a bona part d'Europa. Va ser imprès diverses vegades en impremtes de París, Venècia, Lió, Bordeus, Llemotges, Tolosa o Colònia, entre d'altres, sent un dels manuals de gramàtica llatina més utilitzats en l'educació europea del segle XVI. Aquí tenim la portada i unes pàgines precisament de les introduccions latinae. Aquestes introduccions latinae van servir de llibre de text, doncs, a la Universitat de Salamanca des de l'any 1481, que van ser publicades per primera vegada fins a principis del segle XX. El humanista no podria haver redactat les introduccions sense tenir un profund coneixement de la tradició gramatical llatina, ja que per ell la gramàtica és la base de tota la ciència. Les introduccions van marcar una època a la història de l'humanisme espanyol i una nova etapa a la cultura del nostre país, ja que l'ensenyament de la baixa edat mitjana havia desvirtuat tant el concepte del que és la ciència com la didàctica de les diferents disciplines, i això va afectar a més el llatí, que era la llengua utilitzada en les disquisicions a l'ús, empobrint-lo i especialitzant-lo en un argot incomprensible i artificiós. Així Nebrija va arribar a la decisió de que no podia existir un desconeixement de la llengua en què estava no només fundada la nostra religió, sinó també el dret civil, la medicina, etc. D'aquí ve que els juristes amb prou feines entenen la imatge i l'ombra del seu codi i de gestos. D'aquí que els metges no llegeixen dos junts de la medicina, Plini, Segundo i Corneli Celso. D'aquí que tots els llibres en què estan escrites les arts dignes de tot home lliure lleuen en tenebres sepultats. Nebrija es proposa demostrar que la ignorància imperant aleshores en totes les ciències pot combatre's amb l'arma de la gramàtica. D'aquesta manera, es disposa a desarrelar la barbàrie dels homes de la nostra nació, denunciant a guerra fot i sang a quan se li oposin.
Ja la primera edició de les Introduccions Latinae diu al cardenal Mendoza: si en el teu favor aconsegueixo vencer els enemics de la llengua llatina, als quals declaro la guerra en aquest llibre, t'oferiré agraït les dècimes del botí. El mateix va escriure en la dedicatòria de les Introducciones dedicada a la reina Isabel. Dice: a todos los maestros que tienen hábito y profesión de letras, los provoco y desafío, y desde ahora les denuncio guerra a sangre y fuego, porque entre tanto se aperciban de razones y argumentos contra mí. Va ser l'encàrrec real el que el va animar a fer una traducció d'aquesta obra a la llengua romans, contraposant-la al llatí, el resultat de la qual són les Introducciones Latines, 1487, en què posava el llatí a la columna de l'esquerra i l'espanyol a la dreta, per tal de fer arribar a un nombre més gran de persones el coneixement de la llengua clàssica. Però l'obra va tenir una escassa repercussió i no es va tornar a editar fins al 1673. Per tant, tots els sabers necessaris per a l'educació de les persones li eren propis, i la seva preocupació per la bona educació es va estendre a la formació de totes les persones, incloent-hi les dones del seu temps. A Sevilla, doncs, com ja havien assenyalat abans, va ser assignat com a mestre del nebot de l'arquebisbe Alonso de Fonseca, iniciant així la seva carrera com a educador. Per aquests anys va adoptar l'àlies d'Helio de Nebrija, per honrar la seva ciutat d'origen, plena de làpides en què figuraven els noms de Helios i Helianos, a Helius, en romà. Segons el seu propi testimoni, també va ser tutor d'altres joves sevillans entre 1470 i el 1473, impartint classes a la Capella de Granada, la qual es trobava al pati dels Tarongers, darrere de la Catedral de Sevilla. En la tornada, fui convidado por letras del muy reverend padre Alonso de Fonseca, arzobispo de Sevilla. Aquest és el pati dels Tarongers de la Catedral de Sevilla. El 1473 va ser nomenat professor a la Universitat de Salamanca, on va exercir encarregant-se de les càtedres de retòrica i gramàtica. A les seves classes es va esforçar a ensenyar sempre el llatí als seus estudiants. Nebrija lluitava constantment contra la barbàrie de mediocres mestres que havia acabat corrompent el llatí i calia lluitar per restablir-lo en la seva total puresa, però no només en la gramàtica, sinó també en qualsevol altra disciplina. Va ser així com, a poc, anava pronunciant les repetitions per atacar la ignorància dels seus col·legues, cosa que li va guanyar no poques enemistats. Tenint un full de la Biblioteca Nacional d'Espanya de la repetitio segunda de Corruptis Hispanorum ignorantia quarandam litteram vocibus. El 1485 va llegir la seva primera repetitio de Membris et Partibus Grammaticae, avui desapareguda. Aquí seria necessari explicar que les repetitions consistien en repeticions de classes, suposo que algú ho sabrà, de classes impartides a la Universitat de Salamanca. I aquest era un requisit que a final de curs tots els catedràtics donessin una mena de classe pública per clausurar la seva assignatura. Normalment aquestes repeticions no es publicaven, però Nebrija va decidir enviar a l'empremta 5 de les 9 que va fer. Així, el juny de 1486 va llegir la repetitio segunda de Corruptis Hispanorum ignorantia quarandam literarum vocibus, dedicada a la reforma de la pronunciació del llatí, que va ser ampliada a Debiat Potestate Literarum el 1603.
Nebrija deixa la seva càtedra de Salamanca al final del curs de l'any 1487. Després de 12 anys d'exercici i entra al servei de Zúñiga. El temps que Nebrija passa a la casa de Zúñiga és molt productiu. Escriu i publica la gramàtica de la llengua castellana, el diccionario latino-español, el vocabulario español-latino, la muestra de antigüedades, la tabla de la diversidad de los días, etc. Se sap que va ensenyar a la mateixa casa de Joan de Zúñiga i públicament a Santa Maria de Granada, i encara li sobrava temps per compondre en llatí l'Epitalamio que ell mateix va llegir al casament del príncep Alonso de Portugal amb la infanta Isabel, primogènita dels reis catòlics. Aquí tenim la reedició de la gramàtica de Nebrija, realitzada per Espasa Calpe el 1976, i l'índex d'una de les edicions de Liberis Educandis Libellus del segle XIX, també de la Biblioteca Nacional d'Espanya. Així, el 1492 va escriure la seva gramàtica que va inspirar un gran interès pedagògic. L'últim capítol d'aquesta està dedicat a els que d'estranya llengua voldran aprendre, és a dir, a l'aprenentatge de la llengua espanyola per a estrangers. Aquesta gramática de la nuestra lengua, titulada Gramática, que nuevamente hizo el maestro Antonio de Lebrija sobre la lengua castellana, va a ser la primera gramática de una llengua moderna, que Nebrija va redactar sense tenir en compte ni la versió llatina ni la bilingüe de les seves introduccions. En ella pretenia fixar les regles de l'art gramàtic, per tal de consolidar la llengua per als segles futurs i dignificar-la fins a arribar a posar-la a la mateixa altura que posseïa en aquella època el llatí. En la seva concepció, Nebrija divideix la gramàtica en 4 parts, de manera que presenta tota la gramàtica castellana distribuïda en 4 llibres. El primer tracta sobre l'ortografia, el segon sobre la prosòdia i la síl·laba, el tercer sobre la etimologia, que s'ha de dir que no se correspon a la concepció posterior del terme gramàtic etimologia, sinó més aviat en la morfologia i en els diversos elements que componen l'oració: nom, pronom, article, verb, participi, gerundi infinitiu, preposició, adverbi i conjunció, i sobre l'addició. El qual llibre parla de la sintaxi de les 12 parts de l'oració, encara que reitera que són 10. El conjunt es completa en un 5è llibre titulat de les introducciones de la lengua castellana para los que de extraña lengua querrán aprender. El seu tractat de Liberis Educandis Libellus el situa a la línia dels educadors espanyols. Nebrija va plasmar algunes de les seves idees sobre educació en aquesta obra monogràfica publicada el 1509. Nebrija va escriure aquest llibre dedicat a l'educació dels fills dels nobles. Va ser Miguel Pérez de Almazán, secretari del Consell d'Estat dels Reis Catòlics, qui li va fer l'encàrrec. Aquesta obra, que va restar incompleta, consta de 12 capítols, dels quals part estan dedicats a l'educador, les qualitats del qual han de ser òptimes, i part a l'educand, des de la lactància, les vestidures que deu portar el nen, l'educació física, els jocs infantils i el seu aprofitament didàctic, fins al perfeccionament de les actituds naturals, l'exploració de les vocacions, l'edat per començar els estudis, etc. D'aquest llibre se'n poden destacar 3 aspectes que revelen la modernitat de les idees de Nebrija sobre l'educació. Quin tipus de persona es vol formar? Com s'han de comportar els docents?
i quin paper exerceix l'escola en la formació de les persones. Conseqüent amb les seves idees humanistes, Nebrija propugna una formació que desplega tots els potencials de l'ésser humà, també els exclusivament corporals, i es mostra contrari als càstigs físics. Castigar a els nens és una mica deforme i servil, i certament una ofensa si es tractés de persones grans. Així doncs, en el nen, a qui volem esmenar, hem de mantenir la relació amb ell respectant-lo més aviat que atemorint-lo. Nebrija insisteix també en l'ensenyament a través de l'exemple, que sempre s'ha d'atribuir a la conducta del professor o de l'educador. Assumeix el preceptor la ment del pare respecte als seus deixebles i pensi que ocupa el lloc dels qui se'ls han lliurat per a la seva educació, que no tingui vicis, ni els transmeti. Com més avici, sovint més rarament castigarà. No sigui iracum, no dissimuli, excepte quan es tracti de coses que ha de corregir. Igual que el filòsof Aristòtil, Nebrija creu que la finalitat última de l'educació és preparar per a la dedicació futura als assumptes de l'Estat. Avui dirien de la comunitat o de la societat. Per això, segons ell, la formació dels nens ha de ser responsabilitat del conjunt de la ciutadania i encara que admet que hi ha raons que en certs casos justifiquen l'ensenyament per preceptors, reivindica obertament el paper de l'escola com a instrument de socialització. Així, propugna l'educació col·lectiva davant de la individual, a fi d'incorporar plenament el nen a la vida social. Al respecte, en el seu De Liberis Educandis Libellus afirma: qui serà un ciutadà i potser arribarà en algun moment a administrar part de la república i qui ha de viure enmig de la celebritat dels homes, s'ha d'acostumar des de petit a no temer els homes i no patir enmig d'una vida solitària i com ombrívola. En De Mensuris, 1510, a l'interior de la qual apareix un breu glossari exclusivament llatí, s'exposen les unitats mètriques de longitud i de capacitat dels sentits. Indica que mesurar els àrids és difícil per la seva densitat variable. A més, fixa la mida de la milla, de l'estadi, del pas i del peu espanyol, una mica més petit que el romà, equivalent a un terç de la vara de Castella. Protesta contra la diversitat de mesures existents i demana una unitat de valor que serveixi de referència entre les unitats de longitud, pes i volum. Pel que fa a De Ponderibus, 1511, a l'interior de la qual també va posar un glossari llatí, aquesta repetitio està dedicada a examinar les antigues unitats de pes i capacitat. En tots dos estudis inclou un glossari amb les seves equivalències i definicions. A De Numeris, 1512, parla de les denominacions aplicades pels clàssics als números cardinals i ordinals i corregeix els errors que solien cometre's en els números romans. Així, denuncia al voltant de 30 passatges de la Bíblia on les quantitats referides per la Vulgata no es corresponen amb les que apareixen als textos hebraics en què es corregien. En aquesta era de la revolució digital en què estem vivint ara, quan una bona formació és una condició inexcusable per al desenvolupament de les persones, les idees de Nebrija sobre l'educació encara segueixen vives. La seva postura a favor d'una educació respectuosa amb les particularitats de cada individu i la importància que concedeix al paper del mestre són idees plenament actuals i vigents.
Com a conclusió, caldria assenyalar que pot ser que el missatge més important que 5 segles després de la seva mort ens transmet Antonio de Nebrija sigui que cal reivindicar la centralitat de l'ésser humà dins de tot el procés educatiu, dins el temps de desenvolupament tecnològic accelerat en què vivim en aquesta època, no hi ha una activitat més humana i més necessària que l'educació. En això he acabat. Si algú desitja fer algun comentari o alguna pregunta. Jo, comentari. És una tonteria, però ha comentat el conferenciant que als 70 anys T'has d'acostar al micro. sí, si no recordo malament, amb el bisbe Fonseca, penso que era, el va contractar, va donar una càtedra que va dir llegeixo que vulguis, però no llegeixis, que és per parar el català. No se sent bé. No trobis que estic una mica fumut. Als 70 anys, si no recordo malament, ha comentat que el bisbe Fonseca Sí. el va... Sí, li van donar una càtedra, però no perquè treballés ni per res, sinó més com... Perquè li va dir, entenc que li va dir que a Espanya li devia molt. És a dir, que en el seu moment se'l valorava i a Nebrija. A Nebrija se'l valorava, sí. I en aquell moment es donava la importància que després li han seguit donant. Aquesta és la qüestió. Tenia enemics, però hi havia molta gent que, clar, ell el valorava, havia fet molta obra i havia explicat moltes coses, home, feia estudis, donava càtedres, sí, era una persona important a l'època. Doncs és això. Gràcies. Hi ha un petit detall, bueno, era com una Nebrija evidentment molt renaixentista, no? Un avançat una mica, no? A l'època. I aquí mateix aquesta diapositiva i alguna altra anterior també, la curiositat és que parla de la gramàtica de Nebrija, no? I tot Sí. en aquesta moneda que hi ha, també diu Nebrija, no pas Nebrija. En canvi, en llatí he vist que també deia Nebricensis, no? Nebricensis. Sí. Quan veig que aquí el tradueixen a l'espanyol... Ell va canviar el nom. Ell va canviar el nom. Ell se llamava Lebrija, com el seu poble, però ell va canviar el seu nom, basant-se en el llatí. Sí, i Elio també el va canviar, clar. Per això els espanyols, com coneixien Lebrija, el poble de Lebrija. En canvi, es va canviar en Nebrija. El llatí, bueno, el romà, com el diu. Les següents gramàtiques, perdona, del castellà, quan van sortir? La gramàtica. La primera gramàtica, la següent gramàtica d'un altre autor, va tardar molts anys o... Jo crec que ha tardat com mínim, jo crec que van ser 25 anys. Estic gairebé segura que va ser, ara no en recordo, però sí. Crec que sí. No en recordo de quina era la següent ara. Molt bé, doncs si no hi ha cap altre més comentari, us agraïm a la Fabiola Safia tota la seva exposició, la seva recerca, perquè quan a l'assemblea de socis estarien els temes de les conferències, de vegades som molt optimistes pensant que podem parlar de molts temes i de vegades costa després poder relligar de trobar que l'obra de Nebrija donés prou de sí com per una conferència, perquè té més obra encara, Té més obra encara, o sigui, aquí no està tota, perquè he posat etcètera, o sigui, té molt més llibres.
encara. Segur que sí, perquè a més va viure... És que escrivia sobre diversos temes, m'he centrat més en la gramàtica encara que he posat alguns de mesures, però sobre drets, tenia molta més obra. Sí, era molt treballador. I que en aquell moment, tot i així, tot depenia de trobar un mecenes que, com avui dia, també de vegades, trobar fonts econòmiques per poder fer una feina concreta no és tan fàcil, no? A més pensem que seguim mantenint la seva divisió de l'oració, les parts, que encara que hagin evolucionat molt, les bases estan allà assentades. Sí, bé. Ha sigut una bona commemoració de la seva obra, aprofitant aquests 500 anys, que són realment una xifra important. Us agraïm també a tot el públic assistent que hem estat seguint aquesta conferència i ja aprofitem per convidar-vos que el dimarts vinent, el dia 4 d'octubre, se celebrarà el Dia de la Cultura d'Àgora Cultural amb el lliurament dels Premis Àgora. Es farà el dia dimarts 4 a les 7 de la tarda al vestíbul del Consell General i hi esteu també convidats. Moltes gràcies a tots.